La revista Sapiens és una de les publicacions escrites en català més prestigioses i és la més venuda en català. Aquí veiem la darrera portada. Investiga i divulga la història dels països catalans amb articles d'una gran qualitat, un gran rigor i transcendència. El 2021 la revista va guanyar el Premi Nacional de Comunicació que atorga la Generalitat i des del 2010 la seva directora és l'olotina Clàudia Pujol, amb qui avui tenim el plaer de conversar al Parlem de tu. Moltes gràcies per ser-hi. Hola, moltes gràcies per convidar-me. 11 anys com a directora de Sapiens. Has tingut temps de gaudir de l'experiència o ha pesat més aquesta responsabilitat pel que dèiem, no? Una publicació de gran exigència cada vegada que surt. La veritat és que dirigir el Sapiens no et negaré que és una gran responsabilitat, un gran honor i un gran orgull. Però alhora també t'he de dir que ens divertim molt fent-la i que gaudim molt fent-la, perquè ens agrada molt buscar històries del nostre passat. Som uns buscadors d'històries, en el fons. Ens agrada molt entrevistar la gent, estar molt atents a les desclassificacions d'arxius, a les troballes arqueològiques que estan fent arqueòlegs catalans a jaciments de tot arreu, no? Però no només tenim la revista, tenim el web, i en els últims anys hem anat, crec que articulant una comunitat, ens agrada pensar que molt potent, en molts àmbits de la història, no? O sigui, organitzem rutes, organitzem, assessorem exposicions, programes de televisió, fem viatges Sapiens. Per tant, el que volem és que, en un sentit històric i de la nostra història, doncs cada vegada hi hagi un projecte més potent en aquest sentit al darrere. Ets d'aquells professionals que els agrada parlar d'Olot, de fer bandera, de la Garrotxa, de defensar la terra, de vendre-la, quan tens alguna oportunitat? Home, per descomptat, jo sóc una... i sempre seré una enamorada d'Olot, no? Jo sóc els que tinc, de totes maneres tampoc renego de Barcelona, eh? Jo sóc dels olotins que tinc la sort de viure de dilluns a divendres a Barcelona i els caps de setmana a Olot, no? Bueno, això ha estat així durant molts anys. Ara que els fills doncs juguen a futbol i tenen gimnàsia artística i aquestes coses, tot plegat es fa una mica més difícil. Però he intentat, i crec que tinc el privilegi de tenir una mica el millor dels dos mons. De totes maneres, no et puc negar que cada vegada que surto pel túnel de Bracons, no?, i veus la Vall d'en Bas, aquesta meravellosa Vall d'en Bas, la sensació és de ja estic a casa, no em passa quan entro per Barcelona per la Meridiana. La sensació és diferent. Quin és el teu primer record relacionat amb un volcà de la Garrotxa? Amb un volcà de la Garrotxa... Home, no sé quin seria el primer record, perquè això és molt difícil, però en tot cas jo vivia al carrer Pere IV, no? Carrer molt històric, d'altra banda, no? I tenia molt a prop el volcà Montsacopa, no? Per tant, m'imagino que els primers records de volcans deuen estar associats al volcà Montsacopa, no? Perquè amb els meus pares i la meva iaia, doncs moltes tardes, no? Allò, pujàvem a l'ermita de Sant Francesc i des de l'ermita de Sant Francesc contemplàvem aquesta panoràmica meravellosa, no? 360 graus, que es té des de dalt a l'ermita. Per tant, m'imagino que els primers records devien ser allà, no? De fet, allà i a casa dels meus avis, que estava al barri de Benavent, i des d'allà, en un carrer que es diu Volcà Safont, també, d'altra banda, i des d'allà està molt a prop d'un altre volcà, que és el volcà de les Visaroques, no? Per tant, bueno, tots els olotins, més o menys, estem vivint molt entre volcans. I eres d'aquelles nenes que amb una llibreta i un llapis doncs ja estaves entretinguda? Amb una llibreta i un llapis... Jo era d'entretenir fàcil, crec. Però més que llibret i llapis, jo em recordo amb llegint molt, amb molts llibres. O sigui, jo de seguida tenia els meus llibres, tenia tota la col·lecció, que els haurien de reeditar, si no ho han fet encara, tots els llibres de la PUC, d'una col·legiala que vivia, uns llibres, una sèrie danesa, no?, que passava doncs amb un pensionat de Dinamarca, i eren les aventures d'aquesta nena i de totes les seves amigues, no?, sempre envoltades de misteris i aquesta part més detectivesca que sempre m'ha agradat moltíssim, no? Jo llegint la PUC, em recordo llegint els Hollister, no?, que també era una família d'aquestes de classe mitjana nord-americana que sempre els hi passaven aventures i havien de resoldre misteris, no?, que cada un dels volums doncs es resolia un misteri, o llegint les sèries aquelles del 5, del 5 o del 7, sí, de Enid Blyton, no? O sigui, jo em recordo més amb tot això que no pas amb una llibreta i un llapis. I per què periodisme? Jo crec que és per la meva curiositat innata de voler-ho saber una miqueta tot, no?
abans de voler ser periodista volia ser detectiu privat, que consti, no?, per intentar, bueno, segurament per aquestes meves lectures molt associades a la novel·la negra i tot plegat. Llavors, en algun moment devia descartar la part detectivesca professional i la devia canalitzar d'alguna manera en el món del periodisme, no?, intentar buscar el com, el per què, el quan, una mica tots els grans interrogants, i segurament també perquè tinc una necessitat molt social, no? M'agrada molt fer-me amb la gent, entrevistar la gent, preguntar-los coses, aprendre, no? O sigui, crec que un dels grans plaers de la vida és aquest aprenentatge continu, sempre voler saber moltes coses. I m'imagino que vaig acabar triant periodisme per això, no? Per la voluntat de saber i també perquè sempre m'ha agradat molt escriure. Vas completar també un màster en relacions internacionals. Una altra, segurament, passió, no sé si substitutiva per al periodisme o complementària. Va ser més complementària. Una vegada acabes la carrera, dius, no? I ara què faràs, no? I les relacions internacionals, que vaig fer un màster, com bé deies, al CIDOP, sí, segurament era, per mi era un complement formatiu en aquesta idea d'intentar entendre el món, veure el món i entendre la gran complexitat de disciplines i d'interessos i de geopolítica, no?, que s'hi barrejava. De seguida vas anar-te'n decantant cap a revistes escrites en català en la teva carrera periodística amb la cooperativa editorial SOM. Per cert que ara, doncs, recentment també, doncs, ha entrat en associació amb Abacus, vull dir que més feina segurament del grup. Vas començar a escriure La cuina o El descobrir Catalunya, oportunitat laboral o compromís amb la llengua en aquell moment? Va ser oportunitat laboral, no? Recordo, per exemple, fent justament el màster aquest del CIDOP, vaig conèixer la directora del Descobrir Catalunya en aquell moment, no?, que era la Lara Toro, i bueno, vaig assabentar-me que buscaven algun periodista, doncs, a la revista Descobrir. Vaig enviar el meu currículum, van fer proves i mira, vaig començar allà com podia haver començat a qualsevol altre lloc, no? I vaig tenir el luxe i el privilegi de poder treballar amb unes plataformes de molta qualitat i de molt de prestigi. Que llavors tot això ha servit per normalitzar el quiosc en català, doncs crec que ha estat molt bé, però ha estat com un de més a més, no?, fer producte. Una mica el mal normalitzar el quiosc, que és que tant el Descobrir, com el Cuina, com ara el Sapiens, no?, que he treballat amb les tres revistes, el Sapiens molt més, perquè com bé dius, fa uns anys que la dirigeixo, però sí una miqueta amb aquest esperit de que la gent no ens compri perquè fem una revista en català, no, sinó per demostrar que en català es poden fer, doncs, productes de qualitat i rigor i ben fets com en qualsevol altra llengua. No? Per mi això és l'important. Si algú compra per militància, escolta, fantàstic, però a mi m'agrada més saber o m'agrada pensar que ens compren perquè fem un producte de qualitat. La teva escola de periodisme, com la majoria, diríem, i en la majoria que són bons, va ser el periodisme local. Vas començar a la Garrotxa. De quina època a quina època vas provar-te, diguéssim, des d'aquí del periodisme local, i quin record en tens? Home, és una gran escola, el periodisme local. No recordo quan vaig començar a col·laborar amb La Comarca, però probablement devia tenir 13 o 14 anys, per tant, des de 12, 13, 14, fins als 18, que vaig anar a estudiar a Barcelona, van ser aquests anys, no?, que els caps de setmana, els estius, doncs, treballaves a Ràdio Olot, a La Comarca, al Diari de Girona, no? I, per tant, quan arribaves a Barcelona, l'aprenentatge que tu havies fet en tots aquests anys, no?, d'aquests de preadolescent o adolescent, et trobaves que a Barcelona la majoria de gent que feia periodisme no havia tingut mai un micro davant, no havien fet mai una entrevista, i en certa manera els hi portaves un avantatge, perquè aquest periodisme local t'havia permès uns aprenentatges, no?, que molta altra gent no havia pogut tenir. Per tant, és molt d'agrair. Sapiens es va fundar d'alguna manera el 2020, el 2002. Ja hi eres d'alguna manera vinculada, no, va ser una mica més tard, no? Sí, jo vaig entrar, que la revista ja tenia 5 anys. En aquell moment, quan jo hi vaig entrar, bueno, els primers directors van ser l'Eduard Voltes, que va ser el primer any, i el Jordi Creus, que va ser el director del Sapiens, doncs, durant 7 anys. No? I, clar, el mèrit és seu, perquè al final jo em vaig trobar un projecte que des del moment zero va funcionar, no? Jo crec que l'encert va ser, tot i que al principi quan anaven a veure professors universitaris, historiadors, els deien una revista d'història en català i feta per periodistes, no?, es posaven la mà al cap, no?
Però crec que l'encert ha set justament el binomi aquest de periodista més historiador, no? Perquè el periodista intenta doncs, posar-hi un llenguatge més planer, més fàcil, més atractiu, no? Amb més anècdotes, amb més atmosfera, i l'historiador doncs, intenta posar-hi tot el rigor. I crec que els reportatges fent així doncs, et permet fruir molt més de la història. Jo a vegades dic, però crec que és cert, no? Al final la història és l'aventura de la humanitat sobre la Terra. O sigui, és que no tindríem perdó de no fer una revista, no et diré que fos divertida, perquè tampoc és el cas, no? Però fer una revista que fos atractiva i que interessés doncs, a un públic molt, molt, molt gran i molt ampli. No? Una mica el logo de la revista ho diu, no? El subtítol és Sapiens, tot és història, perquè realment tot té un origen, no? Tot té un passat, i moltes explicacions del present es troben doncs, anant una miqueta més enrere. Molt bé. Aprofitant el teu coneixement, institucions com l'Ajuntament de Barcelona doncs, han comptat amb els teus serveis també per una mica doncs, recabar la memòria històrica i també divulgar-la, no? A la ciutat. Dels projectes que has pogut fer amb l'Ajuntament de Barcelona, quin destacaries? Jo amb l'Ajuntament de Barcelona vaig estar uns anys en una comissió de memòria històrica, no? Amb grans gegants, no? Perquè tenies allà doncs, des del Jaume Siurana, que en sap molt de tots aquests temes, el Joan Roca del Museu d'Història de Catalunya, el Daniel Giral Miracle i altres que no recordo, no? I era una comissió amb la qual doncs, bueno, valoràvem sobretot doncs, les peticions que ens arribaven de moltes associacions i de moltes entitats, doncs, si tal persona o tal altra, no? Tal personatges coneguts, doncs, mereixien que se'ls hi posés una placa, no? A determinats carrers, aquí va néixer, aquí va morir, tot això. No? I va ser una feina amb la qual vaig aprendre molt. Però segurament el projecte important, del qual em sento molt orgullosa, és que vaig comissariar la gran exposició del tricentenari, el món del 1714, que es feia al Saló del Tinell, no? Que era per nosaltres el 1714, evidentment és una data molt simbòlica en la nostra història, però la visió era una mica, nosaltres sabem què passava aquí, amb nosaltres, però què passava al món en aquell moment. I allò va ser doncs, un repte molt important, una exposició allò comissariada molt colze a colze amb tot l'equip del MUBA, no? Del Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona, i va ser molt, molt interessant. Ara que em vas demanant això, no? Una mica la reflexió és que sí, que he tingut el luxe doncs, d'anar-me trobant a grans titans i a grans bèsties pel camí dels quals doncs, he pogut aprendre molt. I tornar doncs, a això, aquesta passió primera d'investigar, descobrir, conèixer, no? que et va portar aquesta professió. I el 2015 t'incorpores a la Junta Directiva d'Òmnium Cultural encapçalada per Jordi Cuixart. Tots recordem el 2015, era un moment que políticament estava en ebullició. A tu, òbviament, i pel que acabem d'escoltar, no et sobrava el temps. És la convicció moral que t'hi porta? En quin context doncs, decideixes fer aquest pas? Et podria dir que va ser la convicció moral, però en certa manera et mentiria una part. A Òmnium jo crec que tothom entra enganyat, en el bon sentit de la paraula, perquè et diuen, no, serà una reunió al mes, i aquesta reunió al mes no acaba sent mai, no? Acaben sent moltes reunions durant molt, molt, molt de temps i moltes setmanes, però amb un equip humà brutal, no? De fet, a mi la proposta me la va fer el Quim Torra, perquè ens coneixíem, era l'època que ell dirigia el Bon Centre Cultural, i quan el van nomenar director, jo era directora de la revista Sapiens, sí, home, tindria el sentit que ens coneixéssim, no? I de fet va ser proposta seva, però quan jo hi vaig entrar, ell ja no hi era, i formalment, i llavors jo vaig entrar amb la junta del Jordi Cuixart, no? Clar, hem viscut, hem fet molta feina. No es negarà que hi he estat en els moments més històrics de l'entitat que he estat allà, no? Però va ser uns moments molt, molt intensos, amb els quals s'ha avançat en moltes coses, i evidentment no et negaré un temps molt condicionat, evidentment, doncs, per la presó del Jordi Cuixart, no? Uns anys doncs, en què l'entitat doncs, ha intentat anar-se adaptant sense perdre els objectius fundacionals, no? de llengua, de cultura, de país, de cohesió social, però també per intentar anar responent als anhels i als desitjos doncs, dels ciutadans i dels socis i sòcies de l'entitat. Clar, difícil segurament aquests últims anys de mandat doncs, poder treballar. Tu estaves de responsable de l'àrea cultural, si no m'equivoco. Això, no? Amb el president a la presó, no? S'ha fet difícil segurament des d'un punt de vista també de gestió, no? de funcionament intern. Sí, no? Evidentment s'ha fet uns temps molt anòmals i molt complicats, no?
però per sort Òmnium és una cosa molt potent, hi ha un equip tècnic i professional molt important i també he tingut la sort doncs, que per una banda hi havia el Jordi a la presó, però que teníem una bèstia política que també com és el Marcel Mauri i moltes altres persones que he trobat en aquest equip, no? I per tant, doncs, bueno, hem intentat sobreposar-nos a totes les circumstàncies i que la maquinària seguís avançant, no? I que ho fes amb molta força i crec que amb molt d'encert. Tant és això que ara mateix és una entitat amb 190.000 socis, que no està gens malament. Molts dels socis d'aquests, una part molt important, es van fer just en el moment que el Jordi va entrar a la presó, no es pot oblidar. El Jordi decideix plegar de l'entitat i les baixes que es tenen són absolutament irrisòries. Per tant, ostres, jo crec que l'aparell que s'ha construït és un aparell molt important que intenta doncs, bueno, tenir una resposta doncs, molt transversal. Una mica a vegades la Muriel ho deia, no? És que sigui com Òmnium l'últim pont quan no hi ha ponts o quan la gent no s'entén. I durant el moment àlgid del procés, totes les conseqüències que hi va haver després des de Sapiens es va adoptar un compromís també d'ajudar, de posar en valor el que era doncs, el patrimoni històric català per, d'alguna manera, donar arguments cap al nou pas en l'emancipació de Catalunya respecte de l'Estat. Ho consideres així o no ben bé? Sí, jo crec que, a veure, nosaltres al final expliquem història, no? Però en aquells moments que la gent doncs, necessitava arguments sòlids per explicar el seu passat, doncs, bueno, us explicaves tots els presidents de la Generalitat doncs, que han estat empresonats, els presidents de la Generalitat que han estat a l'exili, per tant, sí que, o els anys d'espoli, no? Sí que hi havia doncs, moltes temàtiques que, en certa manera, els lectors ens demanàvem que hi fossin i que seguissin. Nosaltres sempre hem intentat connectar molt la revista també bueno, amb els moviments que hi hagi en cada moment, no? Si un moment determinat doncs, hi havia com una reclamació popular per als papers de Salamanca, no? Doncs nosaltres érem les persones que a la revista, doncs els papers, què són els papers de Salamanca? Te'n regalem una a cada número, no? Són això els papers de Salamanca. Per tant, aquesta connexió amb la societat sí que intentem fer-la, perquè al final a la història a la gent li interessa si és capaç de respondre't o intentar respondre't les teves preocupacions, no? Els teus dubtes, no? Les teves curiositats del moment actual. Si veiessin la història com una cosa tan llunyana com les croades que avui no et poden dir res, doncs bueno, són temàtiques que interessen menys. Per tant, sense oblidar que som una revista d'història amb un públic molt transversal, que ens llegeix molta gent diferent i que és una revista doncs, que arriba a moltes generacions i no tota la gent que ens llegeix pensa exactament el mateix, sí que és cert que nosaltres hem fet molts reportatges també en aquest sentit, no? I ara, molt recentment, des de Sapiens vau iniciar una important investigació sobre què eren les execucions a Catalunya de les suposades bruixes catalanes, amb una campanya també que hi ha anat vinculada, no eren bruixes, eren dones. Heu reafirmat des de Sapiens que darrere aquesta cacera de bruixes hi ha un sentiment històric de misogínia, de masclisme, de preponderància del poder patriarcal. Veiem, si et sembla, el vídeo que vau muntar des de Sapiens amb aquestes actrius i aquestes dones importants catalanes i parlem d'això. Dones perseguides, torturades, penjades a la forca. La cacera de bruixes és un clar exemple dels estigmes que persegueixen a les dones des de fa segles. Dones innocents, marginades i criminalitzades per la societat, torturades i executades perquè se les considerava diferents. Entre els segles XV i XVIII van ser executades a Viladrau, Sabadell, Puigcerdà, Gualba. Milers de dones acusades de ser bruixes. Ara sabem els noms i cognoms de les acusades de bruixeria, torturades i executades a Catalunya, en indrets molt similars a aquest. Quants noms de bruixes coneixes? Qui va decidir que eren bruixes? Per què van ser perseguides i assassinades? Per tots els silencis que has contestat, llancem la campanya. No eren bruixes. Perquè no eren bruixes. Eren dones. Eren dones diverses, diferents, pobres, vídues, sàvies, valentes. Dones, dones. La revista Sapiens treu a la llum per primera vegada tot el que s'ha descobert fins ara d'aquestes dones.
Una investigació que vol ser el tret de sortida a una campanya per reivindicar la seva memòria i dignificar-les. Volem justícia històrica per a totes elles. Perquè no eren bruixes, eren dones. Honesti, difon, comparteix i signa el manifest. Perquè no eren bruixes, eren dones. No eren bruixes. Eren dones. Perquè no eren bruixes. Eren dones. No eren bruixes. Eren dones. Eren dones. La investigació històrica i la seva divulgació ha estat una manera de desarrelar tots aquests nusos masclistes, ho considereu així des de Sapiens? Jo crec que és important visibilitzar doncs, tot aquest... Al final això va ser el feminicidi institucionalitzat més important de la història de la humanitat. I per tant, era, jo crec que era com un deure històric gairebé fer-nos en ressò. Si ho vam convertir tot plegat en una campanya, va ser perquè ens vam assabentar que a Escòcia, que també hi va haver una cacera de bruixes molt important, hi havia un moviment de reparació de les seves pròpies bruixes, no? Una campanya que es deia Witches of Scotland. Llavors em va semblar, home, si a Escòcia fan això, vam començar a mirar doncs, altres països europeus on també hi havia hagut caceres de bruixes importants i vam descobrir, per exemple, que no sabíem, doncs, que a Alemanya, el Parlament de Friburg, també doncs, havia fet una campanya de desgreuge, que a Noruega hi havia un gran memorial, que el Parlament de Navarra, el 2019, també havia fet un acte similar, no? Que amb alguns lands suïssos també s'estaven fent gestions d'aquest tipus i que un bisbe, em sembla que també era alemany, havia demanat perdó per les persecucions. No? Vam començar a mirar tot això i vam dir, home, doncs tindria sentit que nosaltres féssim alguna cosa similar. Per dos motius. Primer, perquè dissortadament i molt a pesar nostre, vam ser els primers llocs on hi va haver processos de bruixeria. No? O sigui, els primers documents dels quals es tenen constància de crims per bruixeria van ser les Valls d'Àneu, el 1424, no? O sigui, el Pirineu català. I també per intensitat, no? Perquè les caceres de bruixes van ser molt importants. Però això només ho podíem fer si hi havia uns historiadors que haguessin fet recerca sobre el tema. No? I en aquest cas teníem la sort no només de que hi fossin, sinó de tenir molta relació amb ells, no? Perquè nosaltres, des de que el Museu d'Història de Catalunya l'any 2008-2007, no recordo ben bé la data, va fer una gran exposició que es deia Per bruixa i metzinera, que era comissariada per l'Agustí Alcoverro i la Josefina Roma, no? Ja posava el fenomen de la cacera de bruixes el posava, a Catalunya, el posava ja en aquest context europeu, no? En aquell moment hi havia... Tenien identificats uns 400 noms de bruixes, no? Se sabien els seus noms, s'havien trobat els seus processos, però entre aquesta exposició i ara, que hi ha hagut un altre historiador, que és el Pau Castell, que s'ha passat doncs, 10 o 15 anys de la seva vida anant arxiu a arxiu a buscar més processos de bruixeria, tenim 700 o 800 noms documentats. Per tant, pensem, si tenim 700 o 800 noms que s'han trobat amb tota la informació que s'ha arribat a perdre i tots els processos s'han perdut en 3 o 4 segles, estem parlant que no hi havia 700 o 800 bruixes, sinó n'hi havia milers de bruixes. I nosaltres hem trobat els noms d'aquestes, que són moltíssims, no? Per tant, amb tota aquesta informació vam fer com l'atles de la cacera, no? I vam poder geolocalitzar tots els municipis que hi havien hagut processos i ens trobem que la cacera de bruixes es va estendre com una taca d'oli a tot el territori. O sigui, hi ha casos al Pirineu català, però a les Terres de l'Ebre, n'hi ha a la Franja, a Perpinyà, n'hi ha absolutament a tot arreu, no? I llavors vam pensar que tindria molt de sentit fer una campanya que fos molt territorial, no? Que els mateixos ajuntaments on hi van haver processos doncs, aprovessin mocions en els seus plens, es fessin cursos, es fessin conferències, es fessin xerrades, que els ajuntaments revisessin els seus nomenclàtors de carrers, no? Amb clau femenina i de bruixa. I llavors, per tant, vam idear tota aquesta campanya, que una mica el colofó final, hi havia dos projectes que per nosaltres eren molt icònics. Aconseguir que el Parlament de Catalunya s'aprovés una moció de desgreuge i de reparació de les bruixes, perquè tot i que nosaltres havíem fet una campanya així molt territorial, sí que ens semblava simbòlic i important que tingués com un final molt més institucional, no? Perquè des del moment que el Parlament, no? Amb una proposta que fan els partits Esquerra, Junts per Catalunya, en Comú Podem, la CUP, i també s'hi sumen els socialistes a la votació, això al final insta doncs, que els ajuntaments facin actes d'aquest tipus, facin mocions de reparació, que revisin nomenclàtors, sobretot que totes aquestes històries
d'aquestes bruixes al final s'acabin estudiant als currículums acadèmics, a les universitats, no? Per tant, és important perquè per mi de fons, més enllà d'explicar aquesta història, que era una història en el fons molt, molt desconeguda, és també, i això es veu molt amb l'altra pota de la campanya final, que és la docuficció aquesta que hem fet dirigida per la Joana Pardos i que es va poder veure el Sense Ficció de TV3, no? Bruixes, la gran mentida, que es pogués veure doncs, que els mecanismes que van portar en aquella societat, no? a penjar les bruixes, aquestes dones que acusaven d'un crim inexistent, perquè em diràs com es pot demostrar que una presumpta bruixa doncs, ha mort un infant, exacte, sí. Ha provocat una tempesta, ha destrossat una collita, no? Evidentment no, són coses que no es poden demostrar. Tots aquells mecanismes, feia referència, no? De la misogínia, dels estereotips, de la discriminació, d'aquell que és diferent, malauradament encara es poden veure avui en dia. Per tant, sí que és una cosa, un feminicidi que va passar fa 3 o 4 segles, però no és descartable que pogués produir-se avui, no? I crec que si la campanya ha tingut aquest èxit i aquest ressò, i avui en entrevistes per parlar de bruixes, però tant, sobretot els historiadors que han fet la recerca, però també nosaltres que hi hem participat, hem pogut parlar amb mitjans que no havíem parlat mai en tots aquests anys del Sapiens, no? Des de la BBC fins al New York Times, el Le Monde, Le Guardian, tots aquests mitjans, és perquè ens està dient alguna cosa avui en dia, perquè si fos només una cosa del passat, en el fons, mira, sí, van morir no sé quantes bruixes al segle, mira, el 1617 hi va haver molts casos, perquè era l'any del diluvi, no? L'any d'aquest del diluvi. Si tot això té interès, no? És perquè en el fons aprendre aquestes històries ens està transportant avui, no? Saber les injustícies del passat ens fa més atents a les injustícies que tenim el dia d'avui. Saber que el manifest es pot trobar o ens en podem informar a través del web i que encara serveix doncs, per posar múscul a totes aquestes iniciatives Nosaltres vam tancar la campanya pròpiament dita, aquesta que havíem fet, doncs, un manifest que em sembla que té 12 o 13.000 adhesions. Com a campanya de Sapiens, nosaltres l'hem tancada amb aquesta docuficció i amb aquesta moció al Parlament de Catalunya, però el que volem és que se segueixin fent no només aquesta docuficció, sinó molts més llibres, moltes més sèries, moltes més pel·lícules, no? Que això s'estudia a les universitats, que la gent faci reflexionar aquesta història, no? I, per tant, ens sembla molt important i que se segueixin fent actes de reparació als nivells que es vulguin. Doncs acabem ja el programa amb totes aquestes reflexions i aquesta campanya, però volíem fer doncs, les preguntes que sempre fem als nostres convidats per lligar-los encara més al territori, que és a qui t'emportaries a fer una ruta per la Garrotxa i per què? A qui m'emportaria? Sí. A nosaltres ens agrada convidar gent de fora, no? Gent que no són d'aquí, per tant, amics, no? Qui volgués venir està sempre, ho sap, perfectament convidat. I on me'ls enduria? Nosaltres tenim una ruta que ens agrada molt, no? Que és una ruta pel bosc de Tosca, no? Que és una ruta que, bueno, que comença el bosc de Tosca, agafa una part de la Fageda d'en Jordà i acaba als Aiguamolls de la Moixina, que és, i passa també per un bosc terapèutic, vull dir, una cosa molt... Que això a Barcelona no ho tenim, això a Barcelona no ho tenim. Per tant, una ruta absolutament meravellosa, que a vegades ens desviem i anem fins a les ermites del Corb, no? Sant Miquel i Sant Martí del Corb, són unes esglesioles aquelles com molt màgiques. Doncs sí, me les podria endur aquí, per exemple. Estaria bé. I amb quina cançó acomiades al programa i per quin motiu també? La cançó, com que això m'ho vas dir i vaig triar-te, la del Xavi Sarrià, Que no s'apaguin les estrelles, no? És una cançó que a mi m'agrada molt, la va compondre l'exlíder d'Obrint Pas, concretament per la pel·lícula, per la banda sonora de La mort de Guillem, no? Fa un any o fa dos, no? No, però és una cançó de reivindicació de totes les lluites i de totes les històries oblidades del País Valencià, no? I a mi m'agrada perquè és una cançó de lluita, una cançó de valentia, de coratge, i sobretot per mi és una cançó d'autoestima molt important, no? I en tot cas és una cançó que em connecta amb Sapiens, no? Amb la història del Guillem Agulló, aquesta història tan potent i tan trista i tan forta alhora, no? I tan icònica per tota una generació.
I alhora em connecta també amb Òmnium, no? Amb tota la lluita doncs, que hem estat fent, totes les lluites compartides doncs, que hem estat fent des de l'entitat en els últims 6 anys, que són l'etapa que hi he estat jo, que, com et deia, els anys més històrics. Molt bé, doncs Clàudia Pujol, ha estat un plaer parlar de tu amb tu avui aquí. Molt bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Nosaltres els esperem la setmana vinent. Seguirem parlant d'alguna manera d'història, de narracions, perquè convidarem l'escriptor Lluís Busquets. Estiguin atents, perquè ell també ha fet anys en algun aspecte de la seva carrera. Una persona que coneix molt bé la Clàudia. Doncs els esperem la setmana vinent. Adéu-siau. ...del misteri que amaga la moma, jupetinges, pardenyes, fandangos i jotes, vinc de malaguenyes, vinc de l'u de hielo, tabals a l'albada, el cor del botifarra, i soc flama, i soc aigua, element sempre en guerra, l'arma i escut de la nostra terra, vinc de la xiqueta, la mà del carrer, la flor de la parra, i del taronger. Vinc d'una terra inundada pel sol, parint la vida amb la suor al front, al front. La suor al front.